Hola, ¿qué tal? ¿Coneixes la Ruta de la Seda? Acompanya'm i descobriràs un dels eixos comercials i històrics més importants de la ciutat de València. Quan em van parlar per primera vegada d'aquesta ruta, em va vindre una pregunta al cap. On va començar? Quin és el seu origen? Doncs va començar, ni més ni menys, que en la comercialització de la seda xinesa portada des d'Orient. Per què va ser tan important? Segueix-me. La Ruta de la Seda es va convertir, durant segles, en un pont entre dos mons. Un camí pel qual no solament circulaven comerciants, sinó tot tipus de persones que eren portadores de coneixements i cultures. Avui dia encara podem observar molts dels vestigis que ha deixat la seda a València. Per desgràcia, ja no podem gaudir dels múltiples basars i sederies dels segles XIV al XVIII, però tenim l'oportunitat de veure increïbles obres mestres com aquesta, la llotja de la seda. Observa darrere de tu. Conegut també com la llotja dels mercaders, aquesta estructura pròpia del gòtic valencià va ser declarada Patrimoni de la UNESCO el 1996 i se situa davant del Mercat Central i l'església dels Sants Joans, en ple centre històric. En el seu interior es troba una completa col·lecció de peces tèxtils que sens dubte mereix la pena visitar. Els velluters eren els mestres de la confecció de l'època, i en el barri que porta el seu nom ens trobem en el Col·legi i Museu d'Art Major de la Seda de València, una estructura arquitectònica restaurada que pretén preservar l'esplendor dels segles XV al XIX. Avui dia, aquesta estructura continua funcionant amb els seus artesans afiliats, donant continuïtat a una tradició gremial de més de 5 segles. En la visita podem gaudir de les seues sales plenes de mosaics i història, de l'arxiu amb els seus centenars de documents històrics i, a més, d'una bonica terrassa on prendre un refresc. Això no és l'única cosa, ja que també disposem d'una tenda on es poden adquirir diferents productes de la millor seda. Però la cosa no acaba així. En el municipi de Montcada ens trobem en l'antigua fàbrica Garín, on es confeccionaven molts dels telars que s'utilitzaven en les festes regionals i que avui todavía es conserva. El projecte actual consisteix en fer d'aquesta fàbrica un museu totalment adaptat. Entrem? Dins d'aquesta podem trobar una col·lecció de més de 3.000 peces que inclouen maquinària del segle XIX, cartes, dibuixos, espolines i altres recursos que van deixar la seva petjada en la indústria de la seda valenciana. Amb els pedals, ells mouen uns rastres, uns cartons perforats que fan que s'alcen uns determinats fils. El que és únic en el món és que n'hi hagi 11 telers jàcar en producció i en funcionament. I gràcies a... Però, sens dubte, la major expressió de l'art de la seda la trobem a les falles de València. Les més de 60.000 falleres vesteixen els seus luxosos vestits confeccionats amb les millors teles. Molt bé, doncs fins ací hem arribat. Espero que hagis gaudit, tant com jo, d'aquesta experiència. Ens veiem